Davant les actuacions de la Guàrdia Civil aquest dimecres, la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, ha volgut fer costat al Govern de Catalunya i les seves institucions. La seva secretària general, Maria Àngels Cruselles, ha valorat que aquesta és una universitat compromesa amb els valors democràtics. Davant dels fets que han ocorregut aquest matí, sobretot, i tots aquests dies, hem volgut mostrar la nostra rebuig i voler assistir a aquesta concentració perquè volem estar al costat del govern català, de les institucions i, sobretot, de les persones, perquè creiem que la democràcia és la via per la resolució de conflictes. Tot i que no se sap quina serà l'evolució del conflicte, la UVIC-UCC s'ha adherit al comunicat que faran totes les universitats catalanes. Veurem com evolucionen les coses. Ara hi ha d'haver-hi també un comunicat a través de totes les universitats catalanes en el qual ens hi sumarem, però encara no està decidit i, per tant, nosaltres volem estar amb elles. El Consell de Govern de la Universitat també s'ha unit al Pacte Nacional pel Referèndum, en el qual s'afirma que la cultura democràtica reclama solucions polítiques als problemes polítics.